I a l'inici del programa ja us avançava que avui aprendrem a portar millor aquesta espera cap a les vacances i per fer-ho ens visita la nostra col·laboradora, la Judit Cabarol, que és terapeuta psicocorporal, que ens porta sempre diferents tècniques per ajudar-nos a alliberar l'estrès. Bon dia, Judit. Hola, bon dia, Mar. Què ens portes avui? Perquè deia, realment estem a tocar, molta gent està esperant les vacances d'estiu, no sé si avui el que ens portes ens ajudarà en aquesta espera o què ens portes? Mira, el que us porto avui pot ajudar, diguéssim, a entretenir-vos a les vacances, no? Pot ser una dinàmica... Això també està bé. Clar, està bé fer-la en temps, no? Allò... I en mesura, perquè aquí ja sabeu que sempre les anem fent, no? De manera ràpida, en pinzellada. Llavors, el que us porto avui és una proposta que és una proposta d'autoconeixement que vincula els sentits corporals amb memòries, experiències i preferències personals, val? Llavors, per dur a terme aquesta dinàmica necessitaríem tenir dibuixada una silueta del nostre propi cos. Em faràs dibuixar? No, soc un zero a l'esquerra dibuixant, eh? No, perquè com hem d'anar ràpid aquí, a casa sí que convido que agafeu un full en blanc i traslladeu en el paper la imatge mental que teniu del vostre propi cos, o bé a les vacances per fer en família, pot ser una bonica activitat, és amb paper d'embalar, un rotllo de paper d'embalar, posar-lo a terra, estirar-nos a sobre i que un membre de la família dibuixi la nostra silueta. Això està bé, perquè així no, és divertit i ho pots fer també amb nens, realment. Exacte. A vegades sembla que aquestes teràpies, aquestes tècniques siguin només per adults, però també ho podem traslladar als nens petits. Totalment, i podem fer, cadascú va dibuixant la silueta dels altres i després, bueno, el fet de veure la teva silueta dibuixada a mida real també té... Impressiona, no? Exacte, també fa un efecte impacte, no? I pots adonar-te de si allò et genera rebuig o si t'agrada allò que estàs veient, val? Nosaltres, com hem de fer ràpid, hem descarregat una imatge d'una silueta femenina d'internet i partirem des d'aquí, val? Et dono la teva. Sí? Tens bolígraf? Sí, tinc bolígraf. Realment hauria de dir, si et diés que m'agrada més aquesta, tenim un problema, no? Home, realment t'has d'aprendre a estimar tu mateix. Exacte. I aquesta dinàmica, de fet, és per una miqueta això, estimar-nos més a nosaltres mateixes i vincular, ja veureu. Ara us aniré donant pautes. La qüestió és que, com nosaltres tenim una silueta petita, no podem escriure dins de la silueta. Si féssim a casa la dinàmica aquesta en família de tenir la silueta amb un paper en gran, la silueta en mida real, llavors estaria bé escriure amb lletres ben grans a dins de cada part del cos que us aniré, diguéssim, comentant. Començaríem pel front, i a la part del front hauríem d'escriure una idea que defensaries avui dia. Una idea que defensaries? Sí. Qualsevol idea? Una idea, escull una idea que defensaries. Però ha de ser personal, genèrica... El que tu entenguis per una idea que defensaries. Jo, per exemple, no sé, avui dia jo defensaria i defenso activament el fet de que tots els pobles són lliures de triar el seu futur. T'anava a dir, realment això és un tema polèmic, anava a dir, a veure què posem aquí. Però és una idea que jo avui dia defensaria, llavors n'hi ha d'altres també, però... I això ho he d'escriure realment aquí al costat, no? Exacte. Ja hem parlat alguna vegada en aquestes sessions de terapèutics, en aquestes sessions terapèutiques, que és important escriure allò que estem pensant en aquell moment. A les orelles, a la part de les orelles, hi hauríem d'escriure un so que sempre conservaràs a la memòria. És complicat, eh? Clar, ho podeu fer de manera automàtica, o sigui, allò que surt espontani, oi, això, o de manera més reflexiva, vull dir, prenent el teu temps a casa per dedicar-li una estona. A quin so posaria? Clar, és que si ho fas amb calma realment pots pensar-ho bé. Exacte. Jo ho vaig fent el primer que em surt realment. Exacte, el primer que et surti. No sé, jo avui posaria... Què podria posar? Podria posar, no sé... Jo he posat, el primer que m'ha vingut, com has dit, quin so, amb la veu, per exemple, alguna trucada d'algú realment que és important per tu, la família, els amics, la parella... Per exemple. És el primer que m'ha vingut al cap. Doncs fantàstic, val? Quan tu escrius això i ho associes, no? El so i ho associes a l'oïda, a les orelles... Si a més recordes la veu de la persona. Talment. I li dones una importància ara, aquí, en aquest moment, a aquestes persones que t'estimes i de les que t'agrada sentir la veu, val? Els ulls, a la part dels ulls... Els ulls. Escriurem sobre una imatge que t'hagi quedat retinguda a la memòria o que t'hagi marcat d'alguna manera. No sé, a mi em ve, per exemple, la imatge d'una foto
Realment jo sóc molt sentimental, m'estic adonant de tot el que estic Clar, escrivint. no, està bé, està bé. Sóc una persona Sí. molt sentida, realment És que- veig molt per les emocions. Bueno, i és interessant, no? A mi em ve la imatge d'una foto de quan era petita que era una mica vergonyosa i sortia, no? Si venia algú a casa, si venien convidats, jo sortia al passadís i espiava així primer a veure qui era abans de sortir, i em van enganxar un dia, em van fer una foto i la tinc com molt present, no? Molt associada I a la recordes vergonya que coses tenia de del petita. passat, d'un moment... Exacte. Són moments molt específics. Jo després, si vols, et dic que si ens dona temps Sí, el que vaig sí, digue'm, apuntant. digue'm, Sí? sí, Bueno, sí. jo, la primera també coincidia realment amb tu, llibertat, però era complicat també Val. com posar-ho. I poder aquí a la vista posaria el record del primer petó. Val, molt bé. No sé, ja et dic, clar, soc molt sentida i molt... Diguéssim, això és una... Aquestes exploracions són d'autoconeixement, o sigui, tenen a veure amb tu i és amb el que tu sents, amb el que tu penses i amb el que tu recordes, o sigui, que és completament vàlid. Apunteu el que apunteu, no ho jutgem. Val? Això és important. Clar, Que la gent, a més, s'ha d'estimar a un mateix. Ha Això és d'acceptar allò que hi ha importantíssim. dins, no? I aquesta dinàmica ens permet posar fora allò que hi ha dins, també. Val? Què més tindríem, Judit? A la zona del nas, Mm. ja ens ho podem imaginar, una olor, val? Una olor que et desperti records. Una olor. Sí. Mentre escrius, jo igual posaria, en aquest cas, a mi m'agrada molt olorar el mango, la El fruita. mango. Perquè... A mi hi ha una colònia que és d'home, a més, que quan la sento, Sí. és la Black XZ, és una que és un pot negra, que quan Ah. passen, vull dir, si passa algú que la porta, em giro. Val. És Perquè desperta algun, Sí. et recorda alguna persona, o desperta... Val, sí. A mi el mango em transporta a una... Bueno, quan tenia 20 anys vaig fer així com un viatge iniciàtic a Mèxic i vaig menjar molts mangos allà. I cada cop que n'oloro un aquí és com que, com si em teletransportés, imagina, fa més de 20 Et sembla anys. si anem, anava a dir, Sí, perquè sí, ens sí, quedem, anem després no deixant, arribem vinga. mai La fins boca. a... La boca. Què tenim? Un gust que representi un moment especial per tu. A mi les maduixes. Molt bé. Si anem apuntant i anem veient, no? Què més hauríem de fer? Aniríem a la zona del cor Mm? per apuntar quelcom que estimes profundament. Jo Poden la- ser persones, poden ser animals, poden ser Jo la meva parella. vocacions, poden ser... Aquesta és fàcil, jo Aquesta crec. és fàcil. Aquesta és de les més fàcils. Però també és donar-li un reconeixement a tot allò que estimem, Veure que no n'apuntaries només un. Segurament no apuntaries només un nom. No, també Oi, que apuntaria apuntaries- els meus pares, els meus germans, Clar, i els meus llavors, avis, la família, exacte. realment, els amics també, vull dir, Exacte. però la primera persona que m'ha vingut al cap és la Molt bé, parella. Molt bé, estupendo. Què A la més? zona de l'estómac, val? I col·locaríem i escriuríem una por d'aquestes que tens molt arrelades. Jo et diria la inseguretat. Val? Sí. En el meu cas, Molt bé. Sí, jo posaria la por a perdre les coses, no sé. Sí. De vegades de coses molt banals, de ai, que em deixo el mòbil, o ai, que perdo el tren. De vegades somio, que perdo el tren. sí, aquestes coses passen, també. Sí. Jo també, quan una cosa et fa por, també com ho tens molt a dins, somies. Jo Exacte. somio molts cops amb tot això, com també és inseguretat va relacionada, en el meu cas, amb perfeccionisme, d'algú no surt bé, vull dir, clar. I allà està perseguint-te. Sí, al en els final ho tens somnis, tot el dia no? al cap. Sí. Val, perfecte, què més? A la Judit? zona de les mans, Mm? una acció important que hagis realitzat en la teva vida. És complicada, aquesta és molt difícil, les mans. Jo pensava que el cor seria, però realment... Però una acció important que hagis realitzat. Segurament que quan t'atures a pensar i reflexiones no te'n sortirà una, te'n És que, sortiran mil. clar, n'hi ha moltes, realment. Clar, en el moment doncs, que acabes la carrera o la primera feina o veus algú de la teva família o del teu voltant que aconsegueix el seu somni, vull dir, aquestes coses. Doncs tot això, de fet, aquesta dinàmica és Bueno, una jo en el meu dinàmica cas, oberta. Sí, jo en el meu cas poder et diria el fet d'haver perdut, perquè jo tenia por escènic, doncs el fet de poder sortir davant de la gent. Exacte, o és davant una de- gran acció aconseguida Sí. per tu, i tant la comparteixo també. Aquesta coincidim. Judit, ens quedem sense temps, ja Molt estem bé. fora de temps. De fet, la gent que vulgui acabar de fer aquest procés, nosaltres hi hem anat apuntant. Sí, Aquí he anat apuntant tot el que em deies tu. Jo també ja anava Hem anat, apuntant sí, coses, ens quedava acabar Sí. la figura, però jo crec que les coses més importants ja les hem anat dient. Totalment. I aquí és anar apuntant. Mira, un dia apunto una coseta, un altre dia ho torno a agafar i n'apunto més i així tens una idea de com ets tu i de com et veus i de com et sents. I tothom que vulgui acabar aquest procés, o molts altres, perquè sempre veiem mensualment ens portes diferents tècniques, que ja tenim les teves xarxes socials, les teves
dades de contacte, que contactin amb tu i que Exacte. vinguin un dia a fer una teràpia personal Molt bé. amb tu. Sí, i Val? tant, Doncs i moltes tant. gràcies, Judit, per A tu. acompanyar-nos avui al Té de Tot i ens veiem a la propera amb més consells. Molt bé, gràcies, Mar. Vosaltres, no marxeu, que tornem de seguida, que volem reivindicar el pa de sempre, com comentàvem al principi del programa. Fins ara.